dia el cavall es va escapar a les muntanyes. Quan els veïns del llaurador s'arrimaven per lamentar la seva desgràcia i mala sort, l'agricultor els va dir: «Mala sort, bona sort, qui ho sap». La setmana després, el cavall va tornar de les muntanyes portant una manada de cavalls. Llavors, els veïns van felicitar el temporal per la seva bona sort. Este va respondre: «Bona sort, mala sort, qui ho sap». Quan el fill del llaurador va intentar muntar un d'aquells cavalls salvatges, va caure i es va trencar una cama. Tots van considerar això com una desgràcia. No així el llaurador, que es va limitar a dir: «Mala sort, bona sort, qui ho sap». Una setmana més tard, l'exèrcit va entrar al poble i van ser reclutats tots els joves que es trobaven en bones condicions. Quan van veure el fill del llaurador al llit, en la cama trencada, li van deixar tranquil. Ell, bona sort, mala sort, qui ho sap.